La van crear fa més de 2 dècades i han aconseguit que les sardanes ocupin un lloc destacat a la festa major del seu barri. Al principi potser érem 6 o 7, que jo, per exemple, no en tenia cap idea de ballar sardanes, vaig ser una miqueta egoista de fer-ho per aprendre'n jo també. Bueno, després va anar venint gent, 7, 8, i hi ha hagut anys que hem sigut 35 o així. L'objectiu de l'associació Amics de la Sardana del Poble Sec és ensenyar a ballar la dansa típica de Catalunya. És una entitat oberta a tothom i per entrar-hi només cal tenir ganes d'aprendre. Una mica més a poc, que abans anàveu mig compàs fora. Dificultats, tot és qüestió de paciència, no s'aprèn ni en un dia, ni en 2, ni en 3, es tracta d'anar practicant. El problema de la sardana és que no pots anar a la plaça Sant Jaume o a la catedral i posar-te a ballar sardana com el Rotllana, perquè estorbaries. Llavors, almenys tens de saber seguir els passos. I el que fem és ensenyar a fer els passos i llavors ja s'hi poden posar, llavors ja van aprenent. Sempre hem de creuar. Però per aprendre aquests passos, primer és fonamental tenir clara la teoria. Les sardanes estan compostes de 10 tirades, però ara es fan de 7, llavors són 2 tirades de curs, 2 de llargs, una de curs i 2 tirades de llargs. Llavors, bueno, el primer que s'ha d'aprendre és a fer els passos i després els canvis i a comptar la sardana i a repartir-la. Ara, després de 21 anys, l'associació Amics de la Sardana del Poble Sec no només pot presumir d'haver portat la sardana al barri, sinó també d'haver creat una petita colla sardanista que va de poble en poble fent exhibicions.